Ya empezamos con los ruiditos. Es que a mí me gustan. Se supone que esto iba a ser una cuña promocional de un programa de soul y rhythm and blues. Bueno, pero ya que estamos aquí... Jesús, qué paciencia. Zam Zam, todos los viernes de 8 a 9 de la tarde. A pesar de todo, un programa de soul y rhythm and blues. Cada dia agafo el mateix tren a Passeig de Gràcia. Ella se m'asseu al davant i tinc la mitja hora més intensa del dia. Cada detall és perfecte, com si ella l'hagués triat per mi o jo l'hagués triat per a ella. Baixa Sitges. La segueixo d'amagat i agafem el primer tren en direcció a Barcelona. Agafo cada dia el mateix tren a Sitges. Ell se m'asseu a davant i jo tinc la mitja hora més deliciosa del dia. Sabia, abans de veure'l, com era el meu home ideal i aquest bigoti ros. El segueixo de lluny quan baixa a Passeig de Gràcia i agafem el primer tren que passa cap a Sitges. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Bon dia, oients ocasionals o amics forçats, que també n'hi ha, a escoltar Ràdio Ciutat Vella 100.5 FM. Sabíem que portàveu una setmana impacients per sentir de nou el nostre programa. No podíeu dormir per les nits, el Tranquimacín era el vostre company de viatge i l'entrapa d'antidepressius era el vostre aliment preferit des del divendres passat. Però no us preocupeu, perquè torna el programa més divertit i bromista de la ràdio catalana, després, òbviament, del de Jiménez Los Santos. Comença el Tàndem Club! Bé, avui tindrem, com sempre, un cop més el Cesc Morell i el Joan aquí, el Joan Ferran, i jo, que soc el Joan Santís. Bé, bon dia, com estem avui? Avui bé, no? Bé o què? Divendres, així... Tindrem un programa carregat de coses perquè avui la secció directa del Joan està plena de coses xules, recomanacions, agenda cultural. I tant. I bé, i després a la revolta cultural tenim el senyor Josep Maria, que ens parlarà del seu festival Pornogore, que té lloc avui divendres, ja parlarem després amb ell a la revolta, però si us sembla que comencem, Joan, perquè avui havíem triat una cançó, sí. No? Sí, la temàtica era d'anar a córrer per motivar-se, no? Explica'ns una mica. Música que ens convida a córrer, a fer esport, a fer footing, una mica, a cremar els torrons de Nadal. I si heu entrat a la pàgina de Facebook, la més votada ha estat la que sentirem a continuació, que és una cançó molt famosa que es diu Crazy. I que... No és la del Rocky Balboa, no? No és la del Rocky Balboa. Però si us sembla, escoltem Crazy i ens motivem a tope. I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place. Even your emotions have an echo in so much space. And when you're out there without care, yeah, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. I just knew too much. Think twice.
I was little, it looked like fun. If there's no coincidence, I've come, and I can die when I'm done. But maybe I'm crazy. Maybe you're crazy. Maybe we're crazy. Bé, hem sentit aquí Crazy, perquè a part de que ens la vau recomanar a vosaltres des del Facebook, aquí som un tàndem de trio, o sigui que ja estem una mica bojos, no? Sí, sí. I bé, creiem que... Demanem una mica les recomanacions una mica millor, no? Joan, perquè quines eren, Joan? Les... Una tal Tetes i una tal Loba. Cançons Loba que... que baixa, no era de la Shakira. O sigui que... Era una millor que la de Shakira, no? Sí. Recomanem que, bé, la volíem dir també des d'aquí per fer una mica el toc, una mica d'humor de les vostres propostes, però bé, que ens recomaneu moltes més. I va, perquè explica'ns una mica la cançó Crazy del grup. Sí, bueno, és del grup Gnarks Barclay. És una col·laboració musical entre el productor Danger Mouse i un cantant així que també bueno, fa rap i això. Un rapper, diu. Sí, un rapper que es diu CeeLo Green. Bé, doncs... Van triomfar amb aquesta cançó, amb el single aquest Crazy, i m'han dit, bueno, he llegit que està inspirada amb el test de, si ho pronuncio bé, Rorschach. Sí. Què és el test de Rorschach? Algú sap? Sí, és un test de... psicoanàlisi. Psicodiagnòstic, creat per un senyor que té el mateix nom que el test, i que s'aplica als anys 20 fins avui en dia. I és un test que consisteix en les famoses 10 imatges sense sentit, de taques de tinta, sense aparent sentit, que el psicòleg, partint de les respostes que dona el subjectat, doncs estableix unes respostes que no les sé perquè no soc psicòleg, però són les de la... És allò d'aquelles taques de... Sí. Moltes pel·lícules ho hem vist. Ve a ser un anàlisi de personalitat, no? Sí, no sé. Sí, bueno, una curiositat d'aquest grup, no? És que tenien com una estranya afició per disfressar-se a l'escenari en plan de Star Wars, de gladiadors... Ara que dius això de disfressar-se... En plan, Yes We Can, que... Hi ha algun grup que... Yes We Can... Jo diria que hi ha algun grup que es disfressa també. Sí. I que havia d'estar avui amb nosaltres, però... No direm el nom perquè ja l'hem dit, però... No volem fer publicitat. No volem fer publicitat. Ja està a la llista negra de la Bíblia de Tandem Club, ja aquest grup. No, potser encara... No sortirà d'ella. A no ser que vingui la setmana que ve. Ja, o ens entraran a la llista d'or. Bueno. Però bé, seguim. Hem volgut tocar aquesta cançó que ens va proposar, Crazy, i seguim, si us sembla, amb l'agenda cultural, perquè aquesta setmana us portem activitats gratuïtes i bé, ens hem centrat en explicar-vos què podeu fer al cap de setmana. Per començar, les propostes que us portem és avui, divendres dia 27 de gener, la poesia del 15M. És una presentació del llibre i més un recital poètic que es fa a la Biblioteca La Bòbila i és gratuït, o sigui que si voleu sentir una poesia, doncs, diguéssim, que commemora el trist atemptat i bé, realment és la presentació del llibre i amb el recital poètic. Després us presentem a les 7:30, apunteu i preneu nota, a l'Ateneu Barcelonès, gratuït, una pel·lícula que es titula Nit i boira, d'Alain Resnais. És un documental ambientat, diguéssim, que parla dels camps de concentració nazis, i bé, és curiós perquè el títol, Nit de boira, no només perquè evoqui, diguéssim, un cert, diguéssim, paral·lelisme amb l'ambient que hi havia als camps de concentració, sinó que és el nit de boira, és la terminologia l'eufemisme que utilitzaven els nazis per denominar camps de concentració. O sigui, en comptes de dir els portem als camps de concentració, els deien els portem a la nit i boira. Saps? Com era com un... perquè no ho se sabés.
i llavors el director ha agafat el director francès ha agafat aquest nom pel seu, realment molt recomanable, i esperem que hi aneu a l'Ateneu. Què més portem? Doncs portem una cosa que el Joan Maria coneix molt, i és avui també el Convent Sant Agustí, gratuïtament també el Pornogore Garry Extreme Fest, Noise Experimental, que bé, saludem el Joan Maria si voleu, perquè està aquí i ja vol parlar. És avui a les 7:30, no, perdó, a les 8, comença a les 8, i bé, després en parlarem detalladament amb el que és el seu creador i ideòleg, Joan Maria, no?, que és el nostre tècnic. Un petit apunt, avui també a les 8 de la nit, al vespre, hi ha jazz, Anna and the Six i Jazztem, al Centre Cívic Cotxeres Borrell, també gratuït. Ens ho apuntem també. I un espectacle, el Ray Art, que val 8 euros, és el The Coconut Club, que és clown, i també el recomanem molt a les 9:30. I per últim, Cesc, ens portes, no?, que demà, diumenge... Hi ha el concert d'Arctic Monkeys, segur dissabte. Segur que els coneixeu, Arctic Monkeys. Bueno, aquí l'entrada sí que clarament supera els 5 euros, no? Són 35 euros. Però, bueno, potser val la pena si us agrada aquest estil de música i tal. És al Palau Sant Jordi. Sí, l'omplen, diria que l'omplen. Sí, l'omplen. No sé si ja s'han exhaurit les entrades o no, però bé, encara podeu intentar-ho. Sí. Ens portes alguna altra cosa, tu, Joan, de l'agenda cultural d'aquesta setmana? Sí, bueno, és una xerrada que vaig veure que crec que és interessant per si sou estudiants o titulats d'FP, per si voleu viatjar a Europa. Es diu, la xerrada és el dilluns dia 23 a les 7 del vespre al Punt Juvenil d'Informació de Sarrià Sant Gervasi, i es diu Oportunitats i recursos per a estudiants i titulats d'FP a Europa. És a dir, que també hi ha una mena d'Erasmus per titulats en FP, que jo no ho sabia, però bueno, com que estudio FP no m'he informat, però si estudieu FP podeu viatjar a Europa també, becats. Molt bé. Si us sembla, passem a la nova secció que estrenem avui, que hem titulat La finestra al món. La finestra al món. Doncs bé, avui a la Finestra al Món portem un repàs dels principals titulars informatius de Catalunya i d'Europa en general. I bé, ja sabem que estem en una època de crisi, però avui hem tingut una nova notícia, prou negativa també, i és que el recull del 2011 diu que es tanca l'any amb més de 5 milions d'aturats. 5.273.600 persones estan en situació de l'atur, segons la EPA. El patró va pujar de 577.000 persones en el 2011 respecte al 2010, i suposa el 22,85% de la població activa. Bé, realment, doncs... 775.000 dels quals són a Catalunya, que és una notícia forta. Que realment ens obre la finestra del món. Milió i mig d'aquests són cases, llars on tots els membres de la família estan en aquesta situació. Una primera ullada a la finestra que esperem que no surti més. Sí. Però bé, que vagi cap a millor. Em temo que ho continuarem veient, però bé. Bé, una segona... Sí, ha sortit als mitjans una notícia una mica molesta pel creador, per Steve Jobs, si estigués viu, que és que hi ha... Bueno, el Diario Público, per exemple, la gente se sentiría molesta si viera de dónde viene su iPhone. És a dir, que ja les condicions de les fàbriques d'iPhone de la Xina es veu que són totalment antihigièniques, insalubres. Els treballadors que cauen en depressions i tot, no? Sí, exacte. Sí, o sigui, mentre Apple anunciava els beneficis rècords aquest any, doncs The New York Times ha fet tot un reportatge de les condicions abusives i que arribaven fins i tot a suïcidar-se, no? Hi ha hagut casos. Sí, clar, la Xina és un país molt hermètic i això no se sap, però s'ha aconseguit veure que les coses no van tan bé com aparenta Apple, no? Després una notícia que ens ha mosquetat bastant i que em sembla que també estarà a l'apartat de no m'ha agradat, un no m'ha agradat amb majúscules, no? Perquè portarà cua. Desenes de milers de valencians surten al carrer contra les retallades i contra la solució del que va ser president de la Generalitat, no? Francesc Camps, en l'afer dels regals de vestits i corbates i regals
als càrrecs de la Generalitat Valenciana, no? És un tema greu, I ara seguim amb temes també no greus sinó de novetats que potser no sé, ja em direu què en penseu, que és que el govern vol fer el batxillerat de 3 anys. Sí, exacte. Que en teoria al final de la secundària en teoria es preveu que acabi els 15 anys, segons ha anunciat el José Manuel Bert, em sembla que es diu, el ministre d'Educació. Però això és un problema per al tema aquest de l'ensenyança obligatòria fins als 16 anys, no? Perquè acabaries amb 15 anys i és una mica complicat el tema de legislar això de manera que el primer any de batxillerat estigui tothom obligat a fer-ho. No sé, jo crec que és complicar la troca, complicar-se massa, no sé, no crec que sigui necessari. Home, quins són els avantatges d'això? Perquè el tema d'especialització ja de posar-te en unes assignatures més de la part científica o de lletres, de fet ja ho fan, no, ara, Quart? Tu que tens germans? Sí, de fet ja tries la branca, cada vegada t'especialitzes més. Sí. Home, val a dir que això que el govern vulgui no vol dir que ho aprovi, perquè no, està clar. Si recordem, crec que fa 4 o 5 anys el govern socialista va dir en públic que volia que el batxillerat poguessis passar a segon sense haver provat totes les a primer, i clar, els sindicats educatius se'ls van menjar perquè és impossible, has de passar a segon net. En tot cas, nosaltres som alumnes hem fet el batxillerat en 2 anys i mira quin programàs estem fent aquí de Tandem Club, així que... Bé, una altra notícia... Sí, però una notícia una mica més positiva, i és que ETA expressa als verificadors de l'Alto el Foc el seu compromís amb la pau, el seu compromís de totes. Els 6 membres de la Corporació Internacional de Verificació de l'Alto el Foc, que són personalitats d'arreu d'Europa a nivell públic, han fet públic un informe en què asseguren que ETA ha iniciat un procés irreversible, és a dir, que tornar a les armes ja és un fet impossible que torni a passar, com asseguren alguns. I un petit apunt que he vist mentre mirava els diaris és que el diari Ara fa una enquesta online preguntant quin és el millor vers de la poesia catalana. Ostres! I m'ha fet gràcia perquè surten tot de poemes que segur que hem llegit a l'escola i que podem votar el millor. Doncs ens ho apuntem, aneu a la web del diari Ara, no? És a través de la web, i col·laboreu, perquè avui també portem poesia. Però abans anem a la secció del No m'ha agradat, m'ha agradat. No m'ha agradat, no m'ha agradat, amics. Què porteu avui? Què porteu? Jo porto coses bones i coses dolentes, com és obvi. Avui estem molt rebundants, esteu veient, no? Sí. Tiradets. Vinga, començo jo? Vinga. M'ha agradat que un gran equip, amb una plantilla compromesa, s'hagués classificat per a les semifinals de la Copa del Rei. Aquest equip no és ni menys que el Mirandés, un equip que té una afició fantàstica i uns jugadors que, malgrat cobrar uns sous molt baixos, ho van donar tot i van aconseguir derrotar un equip de primera com és l'Espanyol. Bueno, un equip de primera, bueno, és igual, no ens posarem amb... També m'alegra pel Barça, però trobo que té valor que... Sí, enhorabona a tots els jugadors. El Pablo, el davanter que va marcar el gol i que sovint marca, treballa a la caixa, no és jugador a jornada completa, és a dir, ell treballa a la caixa tranquil·lament i com a hobby juga a futbol. Està bé això, està bé, és bonic. I el premi doncs d'arribar a unes semifinals, no? Amb l'Atlètic Club, que ja té més de 30 anys, no, amb el Mirandés, que té més de 30 anys. No, però vull dir que jugarà contra l'Atlètic Club. Sí, i que té oportunitats de guanyar. I vaig sentir molt les crítiques de dir, hosti, segurament arribaran 2 equips, diguéssim, Catalunya representat pel Barça i el País Basc per l'Atlètic Club, i pot passar el que va passar que va repetir allà a l'estadi de València, si no m'equivoco, amb el rei, la pitada. Sí. I que els de Madrid que ¿por qué juegan estos si quieren aquí, si no son antimonárquicos, no sé què, tal. Però bueno, el futbol potser... Sabem que molts cops també és una rivalitat també... política, no? Organitzacions polítiques, però... Sí. És un esport, al capdavall. Exacte. La notícia negativa del dia és que no m'ha agradat gens, com suposo que vosaltres també potser dieu, l'absolució de Camps. Sabem tots que el Partit Popular del País Valencià està on està gràcies a la seva influència i contactes dins el món empresarial. Això no ho pot negar pràcticament ningú. Dins el món empresarial, polític, judicial, però d'aquí a aconseguir una absolució tan plena d'irregularitats com ho ha estat, trobo bastant vergonyós. Sí. I m'agradaria exemplificar-ho amb una frase que va pronunciar Jaume I quan a un exèrcit de cavallers no es va atrevir a atacar. Sí, l'exèrcit no es va atrevir a atacar, i Jaume I va anar corrent sol amb el cavall directe a l'enemic, completament sol. O sigui, estava sol, i es va girar i va dir vergonya, cavallers, vergonya. Exacte. Bé, Cesc, que entrem al teu m'ha agradat, no m'ha agradat. Sí.
Què ens portes? Doncs m'han agradat molt aquestes iniciatives que s'han fet públiques pel Facebook, sobretot, i per l'internet de les TDEUs, no? Una manera doncs, d'abaratir el preu de les TDEUs, com per exemple són la d'esponsoritzar les TDEUs. Això ho vaig sentir. I l'altra és la de la T11, que consisteix en quan a tu se t'esgota una T10, sempre, per exemple, si has utilitzat els ferrocarrils, no? I tu utilitzes el metro, Joan, no? Jo he utilitzat els ferrocarrils ara, però és l'últim viatge, doncs et dono la targeta, que ja està esgotada, però tu la pots utilitzar amb el metro, no? Perquè és aquesta hora i quart en la que pots fer transbords i pots utilitzar un viatge per diferents transports dels transports metropolitans de Barcelona. Doncs no ho sabia. És una altra iniciativa pensada pels veïns de Barcelona, i no m'ha agradat que una d'aquestes iniciatives, que és la primera que he dit, la d'esponsoritzar les T10s, doncs s'ha denegat i de moment l'han prohibit just després de que sortís. I bé, la veritat és que no sé per què, perquè és un avantatge pel consumidor i TMB segueix guanyant els mateixos diners. El que passa és que el client, no? el ciutadà de peu, doncs paga menys. També una altra cosa a dir és que m'han agradat molt les aurores boreals que hi ha hagut degut a la tormenta solar que ja està veient ara. No sé si ho sabeu, això. No sabíem. Doncs hi ha una tormenta solar ara, el sol està amb molta activitat i les aurores boreals doncs es creen per això, i hi ha uns vídeos a internet increïbles d'unes aurores boreals com mai s'han vist. Molt bé. Bé, passem als teus m'ha agradat, no m'ha agradat. Sí, a mi no m'ha agradat que una notícia del dimecres 5 de gener a La Vanguardia de Cultura, doncs, que deia que la crisi econòmica doncs, afecta també els escenaris barcelonins i que al juny estarà tot tancat amb el lliure, que ens de 3 obres i deixa 8 al mes. Del mes de juny no hi haurà obres al lliure, i igual que el Liceu i el Grec, no hi haurà Grec, o si només no hi haurà tantes obres com amb el Grec. I bé, Lluís Pasqual, el director del lliure tant de Gràcia com de Montjuïc, diu que això que no ho fa per gust, sinó que bé, que s'ha de fer perquè la gent amb la crisi que hi ha no va al teatre i amb menys pressupost. Han retallat també els pressupostos, diguéssim, les subvencions de la Generalitat pels teatres està retallat i bé, doncs... Sí, amb el primer que es perd sempre és amb cultura, no? Exacte, i m'ha agradat una frase del compromís cultural, diguéssim, que revela, que diu Lluís Pasqual, que hem de tenir, que és que si substituïm la paraula art per espectacle, mercat, doncs serem tots Telecinco, no? I això no pot ser. Hòstia. I el que m'ha agradat moltíssim, i és que em va agradar quan ho vaig començar a veure, però no ho vaig veure perquè no vaig poder veure el partit del Barça, perquè no tinc el Canal Plus i tampoc vaig anar a cap bar perquè estava rebentat, perquè la meva activitat sexual. No, què dius? No, m'ha agradat molt el documental Maria i jo, que va emetre al TV3 just a l'hora del partit del Barça-Madrid. I jo, com que vaig començar a sentir el Puyal, però vaig dir, calla, que serà igual que sempre, i em vaig com avorrir una miqueta, al principi vaig començar a veure el documental de Maria i jo, un documental que des d'aquí ho recomanem moltíssim. És la Maria que viu amb la seva mare, la Mai, a Canàries, a 3.000 quilòmetres de Barcelona, on viu el seu pare aquí a Catalunya, el Miguel Gallardo, que és un dibuixant famós. La Maria és un documental que parla de la relació entre el pare i la filla, entre aquest dibuixant que és el Miguel Gallardo i la nena que es diu Maria, que és autista. Li van detectar molts problemes, moltes deficiències, i una d'elles és l'autisme, que és com que té més... I ves com és un documental molt maco i que t'ensenya molt de com enfocar el món, perquè els pares al final del documental, en comptes de dir no, és que ens hauria agradat que la Maria fos, diguéssim, entre cometes normal, o no li hagués passat això, diu al contrari, diu que se l'estima encara més i que el fet de tenir aquest, diguéssim, impediment a la vida els han fet com valorar molt més les coses i viure doncs d'una manera molt més, arribar fins al fons i vivint d'una altra manera molt més, potser
no sé, de veritat, no? Això a quin canal de televisió era? TV3, no? Per TV3, sí, sí. Per TV3, doncs ho podeu mirar a TV3 a la carta, segur. Relaten com el viatge que fa la Maria amb el seu pare, que se'n va anar a Gran Canària, i llavors relaten com tot el dia a dia d'una persona autista, com que necessita tenir un horari molt fixe, a l'hora de menjar es veu que és la que li agrada més amb ella, sempre pregunta el menjar, li agrada molt fer trossets de paper, el seu vici és fer trossets de paper i tirar-los, va a la sorra i es mira com la sorra així com cau. És realment molt interessant, és un documental que és una pel·li produït per Bausan Films SL i bé, doncs amb la col·laboració de Televisió Espanyola, Televisió de Catalunya, etc. El recomanem molt. Sí, sí. Vaig veure el tràiler, és especialment bonic, Sí, sí. Pues res, hem acabat el no m'ha agradat i ara entrem, si et sembla bé, Joan, a la teva secció, a la secció directa. Secció directa. Cómprate un tocata! I el Joan Antís fent bromes. Comencem la secció directa d'avui repassant els fets històrics, com ja és quasi bé tradició, dels 27 de gener precedents, començant 120 anys més o menys enrere a la capital de França, París. Allà, l'any 1887, un 27 de gener, van començar les obres de la Torre Eiffel, i que, recordem, va començar com una mena d'escultura artística per demostrar la potència que tenia el ferro, i a ningú li va agradar, però mira, encara hi és, al final... Sí, s'ha convertit en un emblema turístic, no? Un símbol de França. Què més un 27 de gener? Un any després viatgem a través de l'Atlàntic fins als Estats Units i allà es funda, l'any 88, la National Geographic Society. Que, home, gràcies a la National Geographic tenim magnífics documentals i informació molt rellevant sobre els coneixements geogràfics en general. Ara ja viatgem al segle XXI, un 27 de gener, l'any 45 a Polònia, l'exèrcit soviètic, l'exèrcit de la Unió Soviètica, alliberava el camp de concentració d'Auschwitz, pràcticament el més famós de tots, els camps de concentració de l'Alemanya nazi. I a més actual, el 2005? Sí, fer un petit salt fins al 2005 a la província de Barcelona, això ho coneixerem bé, perquè un 27 de gener del 2005, de fa 6 anys, 7 ja, es van fundar el Carmel, i les obres del túnel per ampliar la línia 5 del metro de Barcelona, al seu pas pel barri del Carmel, van provocar un gran esvoranc. El famós esvoranc. 35, exacte, la paraula esvoranc, que mai s'havia sentit. I va sortir allà. Pau Fabra deia, això es diu esvoranc, i 35 metres de profunditat. Que es van passar un garatge sencer, 1.000 persones desallotjades, i per sort no va morir ningú, per sort. Però veia les persones sense casa. Un edifici, no, també? Sí, va ser un fet bastant... Entrem, perquè hem dividit amb els fets i ara comencem els naixements. Què va néixer el 27 de gener? Estava buscant naixements i dic, hòstia, va néixer l'any 1756, és a dir, ja fa... molts anys. Wolfgang Amadeus Mozart, el famós compositor alemany. Amic del Joan Maria. Sí, col·lega de tota la vida. Comparteixen estil de música. Ja ho veurem després. I per contra va morir l'any 66 a l'Escala de l'Empordà Caterina Albert i Paradís, la famosa escriptora en català, més coneguda amb el nom de Víctor Català. Sí, ara viatgem també cap a New Hampshire, cap als Estats Units, perquè el 2010 va morir el J.D. Salinger, el famós escriptor dels Estats Units, que va escriure El vigilant en el camp de Sègol, un meravellós llibre que recomano a tothom. I també avui, justament, parlant d'una mica d'Auschwitz, es commemora el Dia Internacional de la Commemoració de les Víctimes de l'Holocaust. Suposo que per això fan la nit i boira del documental que hem dit abans, hem recomanat, i Neu i l'Ateneu, que és gratuït. Sí, exacte. També convé recordar-ho. Bé, avui què ens porta, Joan, perquè a part de com sempre, repassar el que va passar un 27 de gener un dia com avui, ens portes lemes. Exacte. Exacte. Estava buscant històries així curioses que per poder explicar, però he vist una entrada d'un blog que es diu curistoria.blogspot.com, que és fantàstic, que jo el visito sempre que puc. Tornem a repetir, Curistoria? Curistoria.blogspot.com, que és molt famós d'informació de històries curioses i coses així. I mira, fa poc, crec que avui, van penjar... Com pots repetir un altre cop? Com era? Curistoria? Curistoria.blogspot.com. I ha penjat un post de lemes que m'agradaria dir per aquí,
pel Tandem Club, no? I és un llistat de temes curiosos, de lemes curiosos, que fan gràcia, que tenen algunes unitats militars reals d'arreu del món, com per exemple el cos de marines dels Estats Units, i aquest és molt normal, que és sempre fidel en llatí, o el cos de... Sempre fidelis. I aquí comença el graciós, el cos d'enginyers de l'exèrcit dels Estats Units és Essayons, que vol dir provem. Són enginyers. Després la Royal Air Force, el cos aeri de l'exèrcit anglès, té per Ardua ad Astra, que vol dir a través de les dificultats cap a les estrelles, que és molt bonic. I l'Empirió de més allà, no? Un esquadró de la Royal Air Force també es diu Après-moi le déluge. Jo no sé francès, però vol dir després de mi el diluvi. Les forces aèries especials britàniques tenen com a lema qui s'arrisca guanya. Els regiments escocesos, absolutament tots, tenen Nemo me impune l'assèssit, nadie me insulta impunemente. És a dir, aquí qui s'atreveixi a vacilar-me, pilla. Amb el William Wallace i tal, no? Exacte. Els marines tenen per mare, per terraum, per mar per terra, que és una mica normal, però el que fa molt gràcia és el servei de submarins de l'Armada Reial, que és arribem sense ser vistos. Doncs bé, l'almirant... Amb els submarins, clar. Sí, exacte. Com arribar sense ser vistos? Que bona aquesta. Sí. L'almirant William F. Halsey, fill de la Marina dels Estats Units, té com a lema dale fuerte, dale rápido, dale seguido. Podem aplicar aquest tema, Cesc, que tu opines molt d'aquest tema, a altres àmbits de la vida, no? Sempre va bé. Sí. Bueno, també recordem el famós lema del terç de la Legió, que és Legionarios a luchar, Legionarios a morir, com bé res la cançó, però que no fa gaire gràcia, però el que sí que fa gràcia és el SAR, el Servei Aeri de Rescat, que és col·labora amb el SAR Piérdete, ¿no? Exacte, piérdete, fa gràcia. L'Armada de Xile. Sí, l'Armada de Xile, que també existeix. Té una frase espartana que és vencer o morir. També una mica... I la seno aerotransportada, que va ser la que va llançar primer quan el desembarcament de Normandia, va tenir llavors el lema de des del cielo al infierno. Joder. Perquè es van llançar des del cel, es tenen paracaigudes, i és des del cielo a l'infern, que era la terra. El 111 Esquadró de Mirage 3, un cos de l'exèrcit espanyol ubicat a València, té en llatí come carroña, copula una vez al año y todavía se ríe. Que jo no ho entenc, però fa gràcia. Com no havíem de ser els espanyols. Come carroña, copula una vez al año y todavía se ríe. No, jo no ho entenc, però bueno, si som feliços amb això, jo al respecte. El Parc Central de Material d'Automoció a Madrid té molt bo que és lo que no es ciencia es magia, lo que no es magia es ciencia. És a dir, que bueno, que... Després el batalló d'infanteria, no? Número 14 de l'Uruguai té Somos lo último que verás. Una mica violent també, Sí. Els Navy Seals, els famosos aquells senyors com soldats de les operacions especials dels Estats Units, diu, el dia més fàcil fue el d'ayer. és a dir que, bueno, les forces especials de Guatemala tenen si avanço, segueix-me, si paro, apremia'm, si retrocedeixo, mata'm. Joder. Que és una frase que també se li atribueix a Che Guevara, però no sé ben bé de qui és. L'exèrcit colombià té com a lema el entrenamiento será tan fuerte que la guerra será un descanso. El entrenamiento será tan fuerte. Sí, és una mica vacilat també. L'artilleria de Colòmbia diu deber antes que vida. I la infanteria té paso de vencedores i els comandos de Colòmbia també lealtad, valor i sacrificio. I per últim, el sèptim de cavalleria, el famós sèptim de cavalleria dels Estats Units té the seventh first, és a dir, el sèptimo primer. I bé, això és tot, és una mica de repàs. Podeu trobar més informació en aquest blog, és fantàstic. Però avui sentirem una... un tall del gran dictador, del discurs de... Exacte. Sentirem un tall... No volia desvelar el nom perquè el volia desvelar al final, però bé, no passa res, és fàcil de... Com que segurament no us en recordeu del nom que acabem de dir, doncs... Sí, estan parlant de Matrix i... No, a veure, el sentirem, és fantàstic, es veu molt ràpid i... Res, és un dels discursos més importants del cinema i de la història en general, perquè aquesta pel·lícula ha marcat un abans i un després en la història del cinema històric, no? Com sabem del Charles Chaplin. I doncs ara sentirem el gran dictador el discurs de Charles Chaplin. És boníssima, ja sabem com són les pel·lícules de Charles Chaplin. Som-hi.
Ben no era això, Ben no era això. El Josep Maria ja vol parlar, el tio. I per això Sí, està nerviós. El Josep Maria té ganes de... No passa res. Sentim ara, si podem. Bé, exacte. El Gran Dictador, la pel·lícula doncs, el Charles Chaplin, Exacte. mítica, que si no l'heu vista... Esta nación queda anexionada al Imperio Tomeinio y su pueblo queda obligado a obedecer las leyes promulgadas por nuestro gran jefe, el dictador de Tomeinia, el conquistador de Austerlitz, el futuro emperador del mundo. Tienes que hablar tú. Bé, hem tingut algun problema amb el vídeo. Sí. Bé, si sembla, us els deixem per després. Sí, cap problema. I entrem amb les recomanacions, perquè avui... Què ens portes, Joan, tu? Jo? Sí, tu, Joan. És que clar, amb aquest llibre de Joan. Hòstia, clar. Joan fa. Començo jo. Mira, porto un llibre que... Mira, està a casa dels meus avis i dic, va, em posaré a llegir alguna cosa que tingui el meu avi. I vaig trobar un llibre que es deia 1001 curiositats de Barcelona, escrit per una noia que em sembla que és periodista, que es deia Sílvia Suárez. És una obra en què els misteris darrere de les muralles romanes i de les grans construccions de l'edat mitjana i el modernisme es barregen amb els records que encara queden de totes les guerres al llarg dels segles. Les anècdotes més curioses surten a fer un recorregut emocionant pels punts més importants de la nostra història. Les batalles de comtes i reis del territori, les lluites obreres, els descobriments més extraordinaris i sobretot el dia a dia de la gent de carrer. I és que els carrers de Barcelona respiren història. Una història plena d'anècdotes que val la pena saber per entendre millor el món que ens envolta. Això és la sinopsi una mica que hi ha a les webs per vendre el llibre i és exactament com ho descriu. És un llibre fantàstic que recomano a tothom. Doncs molt bé. Tu saps què ens portes aquesta setmana? Sí, bé, jo us recomano una pel·lícula que, no sé, segurament molts de vosaltres l'haureu vist, que és Big Fish. Bé, és una pel·lícula de Tim Burton que és basada en una novel·la de Daniel Wallace. Bé, com a curiositat diré que la pel·lícula anava a ser dirigida per Steven Spielberg, un altre famós director de cine, però va morir el seu pare i llavors ho va deixar aquest projecte i el va agafar Tim Burton. Bé, doncs tracta de... és bàsicament la vida d'un noi i l'explica a base d'anècdotes. Llavors o sigui, fa un flash forward, com si diguéssim, i tot el rato va fent flash forward, enrere i endavant, sí. Llavors és un home que ho explica, no? Al llit de la seva mort, està morint i ho explica al seu fill. I llavors sempre hi ha com un punt de màgia així que, bé, te'l creus o no. L'he vist, és molt maca. Molt bona. Bé, doncs jo ens porto alguna altra cosa, Cesc? No. Doncs jo us porto un llibre que es titula Parole, perquè és en francès, i és del Jacques Prévert. I bé, n'he destacat un llibre fantàstic de poesia del poeta francès, doncs, surrealista ja amb Breton i el Raymond Queneau, etc. És d'aquesta escola francesa del surrealisme que, de fet, el Jacques Prévert va col·laborar amb Picasso, amb Miró i amb moltíssims més. I bé, vull destacar un poema que es diu Déjeuner du matin. Heu vist quin frans que tinc, Heu vist o no? Increïble. Millor que el meu, I bé, sentirem la interpretació que fa l'actriu, la famosa actriu Marlene Dietrich, que era alemanya però després va passar a França i després, com que va ser perseguida pels nazis, se'n va anar als Estats Units. I bé, sentirem el seu fragment amb una versió que jo també faré ell i la recitaré a sobre, si us sembla, i així el coneixem, el poema. Què us sembla? Fantàstic. Doncs sentim-la. Déjeuner du matin. Il a mis
le café. Il a mis le café. Dans la tasse. Dans la tasse. Il a mis le lait. Il a mis le lait. Dans la tasse de café. Dans la tasse de café. Il a mis le sucre. Il a mis le sucre. Dans le café au lait. Dans le café au lait. Avec la petite cuillère. Avec la petite cuillère. Il a tourné. Il a tourné. Il a bu le café au lait. Il a bu le café au lait. Et il a reposé la tasse. Il a reposé la tasse. Sans me parler. Sans me parler. Il a allumé. Il a allumé. Une cigarette. Une cigarette. Il a fait des ronds. Il a fait des ronds. Avec la fumée. Avec la fumée. Il a mis la cendre. Dans le cendrier. Dans le cendrier. Sans me parler. Sans me parler. Sans me regarder. Sans me regarder. Il s'est levé. Il a mis son chapeau sur la tête. Il a mis son manteau de pluie parce qu'il pleuvait. Et il est parti sous la pluie sans me parler. Sans me parler. Sans me regarder. Sans me regarder. Et moi. J'ai pris ma tête entre mes mains. Ma tête entre mes mains. Et j'ai pleuré. Cesc, compra't un puto tocata, tio. Avui és la frase del dia. Què, us ha agradat o què, el Déjeuner du Matin? Molt. M'agrada. És que a mi la poesia francesa, i més dit així, amb la veu de Marlène Dietrich i entre d'altres, em transporta com un clímax d'orgasme. A mi en general el francès no m'agrada, però m'agraden els poemes cantats i recitats a sobre. És molt bonic. Bé, Joan Maria, estàs preparat o què? Perquè comença la revolta cultural! Josep Maria, dímelo ja, va. Has descansar. Presenta'ns, avui tenim amb nosaltres Josep Maria, bona tarda. Compra't un tocata. Bé. Bona presentació. Avui tenim aquí el Josep Maria a la revolta perquè ens ha semblat que ja que tenim amb ell, podem parlar amb ell, doncs que ens presenti el seu festival. Exacte. Jo de moment no havia conegut ningú que fos el director d'un festival. Jo tampoc. Per què portar Yes We Can si podem tenir a l'altra banda del vidre un convidat molt especial cada divendres? Barbut i amb uns ulls blaus que fan tremolar el micro. Espera, que encara vindran totes les noies. Bé, Joan Maria, tenim aquí perquè ens parlis del festival Pornogore Gary Extreme Fest, que es fa avui al convent de Sant Agustí i també dissabte també segueix. Però un altre lloc és a la sala Casino al Prat de Llobregat. A mi m'agrada començar amb una pregunta ràpida, que és exactament, jo crec que la gent es preguntarà què és el Pornogore, perquè jo vaig buscar Pornogore al YouTube i vas trobar de tot. Vaig trobar, sí, exactament de tot. Especialment quan treus no censura. Crec que el link sortia a l'abuela le gusta el Pornogore, pot ser una cançó que jo vaig veure que era
horripilant. En què consisteix exactament, Josep Maria, el Pornogore? El festival o el Pornogore? El Pornogore en general. Comencem pel Pornogore, ens expliques una mica l'estil i després comencem amb el tema festival. El Pornogore és un estil que s'aplica tant dins de cinema com música i suposo que en els altres variants artístiques. És bàsicament barrejar temàtica porno amb temàtica gore, o sigui, sang, fetge pel mig i situacions porno de sexo per arribar. Sí, bàsicament és això. Però bueno, el festi no... Però aleshores aquesta combinació, diguéssim, de... Com es... escoltant-la, diguéssim, amb la cançó, com es veu? Oh! Tenim telèfon. Trucada. Bé, sembla que l'hem tret de moment. Doncs... Maria, és un noi ocupat, no? Sí. A més, fins ara eres road manager de les de la fe. Sí, de les de la fe. Però bé, explica... Això és cosa de treball, feina professional. Exacte, però aquest és pel un tio ocupat. Bueno, per què d'on surt la idea de fer el festival? Perquè clar, aquesta combinació com es pot plasmar? Bueno, això suposo, la idea va venir de... Bueno, vaig estar organitzant durant força temps concerts underground, treballava molt en bandes extremes, death, green, gore... I bueno, això que et vas posant a l'escena, vas coneixent i al final, bueno, una cosa et porta a l'altra. Quan comences a muntar bolos i t'enganxa, doncs és això, vas tirant amunt i sempre vas intentant buscar coses diferents. I això, bueno, és una cosa que mica en mica em va venint al cap. I per allà el 2003, amb uns amics, parlant sobre festivals i de més, va sortir la idea. Em van preguntar quin tipus de festival faria, jo ho vaig deixar anar i a partir d'aquí ja em va quedar en el tarro i això va ser el 2003 i la primera edició va sortir el 2004. Coneixia les bandes que volia posar a la primera edició, tenia clar que volia barrejar noise amb green, fer un dia de noise, música experimental i un dia de green, però sempre buscar la cosa més extrema. I té audiència? Té audiència, sí. Aviam, si tu et poses a internet, hi han cents de seguidors. Tu entres als blogs de gore, de green, fins i tot experimental. L'experimental ja no mou tant, però sobretot green. I tu penses, hi ha públic potencial. Però bueno, aquí a l'àrea de Barcelona un concert de green cap amunt, a no ser que portis noms ja força consolidats, va de l'escena a les 150 persones. És supertrist, en una àrea metropolitana de més de 3 milions de persones, però bueno, és el que hi ha. Vull dir, ni m'enganyo a mi mateix ni enganyo ningú. O sigui, és el que hi ha. És el que hi ha. És un estil amb poca difusió pública, no? Doncs... Sí, bàsicament perquè es mou en un món que no hi ha pasta. És això, no don diners, a no ser que tinguis un Napalm Death, o hi ha grans noms dins del Greencore. Tot ve de Napalm Death i tens una sala de 400 mínim plena, però això no ho pots fer amb un cartell com el que porto jo aquest any o l'any passat. Recorda'ns el cartell d'avui. Qui avui toquen, començant de primer cap a l'últim. Primer obriran el Colectivo de Tacón, és una gent d'aquí a Barcelona que l'integren 6 persones. Aquestes 6 persones entre ells tenen diferents projectes musicals, que són mitja dotzena de bandes i estan organitzats com un col·lectiu que organitzen events i de més, però a més com a col·lectiu fan performances especials tots junts. Aquesta nit estaran els 6, o sigui, improvisant, fent experimentació, jugant amb cintes, samplers, acoples i fins i tot amb cintes, cintes casete, amb instruments també, guitarra i alguna cosa de vent, em sembla. Vindrà darrere el Noix, és un senyor d'aquí a Barcelona que es diu Òscar i que basa la seva música, o sigui, la seva proposta amb la matemàtica. Juga amb un laptop i fa soroll en base matemàtica, el que es diu Math Noise. Després ve el Coàgul, que és d'aquí a Barcelona també, un home que aquest últim any ha estat molt actiu, ha editat forces coses, aquest últim any i mig, i fa ritual noise, una cosa així.
és molt ambient ritualístic, i després venen els dos, diguem-ne, plats forts, que és el Carlos Villena, juga amb minimalisme ambient, encara que ha dit que està preparant una cosa especial, per tant serà sorpresa, i al cap de cartell venen de Galícia i són els Nice Girls Who Become Porn Stars and the Monsters, que fan super harsh noise. O sigui, és per rebentar una noise? Harsh és dur, noise és soroll. Soroll dur, extrem, soroll extrem. Jugant amb amplis, sí, i acobles i mil coses que treuen amb les seves... És el que té el noise, és un estil molt lliure. I això serà al Convent de Sant Agustí, entrada gratuïta, i hi ha bar també, i o sigui que qui vulgui passar, endavant. Sí, us animem a que experimenteu, mai més ben dit, amb aquesta música, i si tu ens en pots informar, doncs estarem encantats. I després el segon dia, que és el Prat, a la sala Casino, aquí valdrà 6 euritos l'entrada, i estaran des del començant pel primer, hi haurà l'Ojete Viril, fa Disco Green. Disco Green. Sí, és com ho han classificat ells, doncs endavant. Will Destroy, fa Green Noise, després ve Final Can, un tribut a Anal Can, una de les bandes, una de les icones dins del Green Noise, i que ja no està en actiu. Després de Madrid els Rajos Intent, i que sembla que és el primer cop que venen, i després de Portugal els Raw Decimatic Brutality, que fan tant els Rajos com aquests fan greencore de tota la vida, i aquesta és la proposta. I fa una setmana enrere va haver el Dia de Cinema, que també això és una cosa que es va incloure a la tercera edició, em sembla ja. Bàsicament és això. És un festival que la idea és donar una plataforma, una sortida als grups que normalment estan en aquest tipus d'estil, i que sobretot a nivell de noise, quan tenen algun concert en algun local d'aquí a Barcelona i tal, hi ha una sèrie de limitacions que els hi posen, que és que això és massa soroll, i és perquè expressin el 100% sense cap limitació, no? Tota la seva anticomercialitat. De fet, la base del festi és tirar cap a lo anticomercial, i ja t'ho diu la pròpia paraula, un fracàs econòmic. O sigui, no és negoci, no és negoci. Es fa per plaer, que potser és com disfrutes més, no, fent les coses. Sí. Pues res, Joan Maria, esperem que us ho passeu bé. Jo no crec que pugui passar, però ens animem, i gràcies a tu hem conegut com anem coneixent a mesura que... Un món molt diferent un musical i artístic molt diferent al que escoltem i veiem normalment, no? I que també està bé, no? Això de Math Noise m'ha interessat. És com... S'apliquen tots els estils musicals. Hi ha mathcore, o sigui, qualsevol... Bàsicament, tota seqüència de números tu la pots transformar en so, i és jugar amb això. Claro, no podràs passar-ho tot perquè serà insuportable a nivell d'oïda, o perquè la freqüència que et surti no serà audible, però és treballar amb això. Però està dins del rock, del hardcore, del greencore, del death metal. En tots els estils penso que hi és això. Fins i tot en música contemporània, amb orquestra, hi ha peces que es basen en bases matemàtiques. És un món interessant, sincerament. Ens apuntem, seguim. Merci, Joan Maria, per abordar-nos el teu toc aquí a la Revolta. I seguim amb la nostra secció de Tot o Res. Exactament. Que bé, avui ens presentes... Quin grup ens presenta, Joan? Avui, al Tot o Res, parlarem també en clau valenciana. Recordeu que la setmana passada vam parlar de Rhapsody, un grup de rap en valencià, i avui presentarem un cantautor que es diu Pau Alabajos, i que malgrat que ja té 3 discs a les espatlles i molta feina reconeguda, també forma part d'un estil de música en general poc extès, com és la cançó d'autor, i molt més compromesa. A part que és el del País Valencià, on les coses pels cantautors compromesos amb el país i la llengua no són precisament fàcils. Pau Alabajos va néixer a Torrent, al País Valencià, l'any 1982, també és relativament jove, i podeu trobar més informació de la seva web, no? Sí, exacte, alabajos.cat. Té 3 discos ja, Futur en venda, Teoria del caos i Una amable, una trista, una petita pàtria, d'aquest any 2011,
i si el voleu sentir podeu sentir-lo a l'Urgell, a la Seu d'Urgell, el 6 de març del 2012 o a l'Hospitalet en el marc del Festival Bernassans el 17 de març del 2012 també. Endavant, però sí. L'any 2008 li van donar el Premi de Rock al millor disc de cançó d'autor per Teoria del Caos i el 2008 també el Premi de Rock al millor artista de cançó d'autor. És a dir, que té ja una trajectòria bastant amejable. Doncs bé, quina sentirem avui? Ens has portat... Sí, he portat un parell de cançons. De moment sentirem la primera, que es diu una cançó que es diu Inventari, que trobo especialment bonica, que és de l'últim disc d'Una amable, una trista, una petita pàtria, i que és una cançó d'amor, és una cançó que a mi m'agrada molt, que està feta amb una gran secció de corda i que... Doncs res, ens enamorem amb Pau Alabajos. Exactament. Molt bé. Passa l'hivern i no aconseguisc esborrar del record alguns dels moments especials que vam viure durant els 2 mesos i els 21 dies que vàrem menjar-nos el món tu i jo. Avui necessite posar punt i a part, vull fer inventari de totes les coses que m'has regalat i que em són impossibles de guardar al fons d'un calaix. Un sobre blau, milions de missatges de text d'un e-mail que guarda a consciència com un amulet, un punt de llibre, milers de cançons amb la teua empremta dactilar, un clauer que té forma de sargantana, un tiquet de l'últim peatge abans de Sabadell, un paquet bomba que no va esclatar i conserva en algun lloc segur. Encara n'hi ha més, tinc una targeta de Can Rectoret, un llarg poema regal de Nadal, mitja dotzena de fotos penjades al Facebook i un pòster de Muse rebregat, una entrada de cine i aquests texans, 3 nits a l'Escala, el viatge a París i cada ciutat que incendiarem són tants els records que ja m'he descomptat. Bé, amb l'amor de... De Pau Alabajos. Sí. Realment... Jo estic... Ens porta ja un clima de... És molt bon, si voleu lligar ja sabeu, Jo he aconseguit així. Tu has aconseguit lligar? Una eina per lligar. Bé, ens despedim i arribem als últims minuts. Què dir d'aquest programa tan especial que avui... Ai, l'amor arriba. Un poema en francès, una cançó d'amor. Avui estem tocant els temes que arriben de l'ànima. No, en veritat. Moltes gràcies per ser-hi. La setmana que ve us portarem més temes, més propostes culturals, més curiositats de la secció directa amb el Joan. I només dir una cosa. Compreu-vos un tocata! Hòstia puta. I per acabar, bueno... Acabarem amb una cançó. Sí, ens ha de dormir amb una altra cançó també del mateix autor, el Pau Alabajos, que es diu Sense equipatge, també forma part de l'últim disc i que jo trobo que és fantàstica. Pues res. Molt bé, ens despedim així. Embriagueu-vos molt aquesta setmana. Fins divendres. Adéu. Del meu cotxe es veu el cel tan net, la mar en calma, milers d'apartaments a vora platja que creixen com bolets. Tornem a casa, estem un poc cansats, a nit tocarem una hora criminal, però aquí en públic ens van tractar genial. Seguirem cantant ben fort fins que ja no ens quedem
Cantarem amb l'esperança a flor de pell. Sense adonar-nos, el temps passa volant. La carretera és l'espina dorsal d'un territori que costa vertebrar. Matem les hores parlant de tot un poc, sentint la ràdio, somiant noves cançons. L'últim peatge pareix que ja estem prop. Seguirem cantant ben fort fins que ja no ens quede veu. Cantarem amb l'esperança a flor de pell.